davant tot, visca el rei i visca la terra. I sí, senyors, som una nació. Una nació que fa part d'un altre estat. Xeram, parlam, reiam, enraonam, des de Salses a les Gàlies fins a Santa Pola, que es troba a Ibèria, i de Fraga, que està a l'Aragó, fins a Maó, que està al Mediterrani. I no ens oblidem dels germans que tenim a l'Alguer, a Sicília, a Itàlia. Som nació i ho serem sempre. Tenim una història antiga, molt antiga. Nosaltres, som germans dels vells occitans de les Gàlies i som veïns de castellans, bascs i gallecs. La nostra història és molt antiga. Hem compartit amb els nostres veïns unes mateixes dinasties, uns mateixos reis i reines. Ara hi ha qui creu que millor estaríem en república. Està per veure. Val més l'hem conegut que el va per conèixer. Preocupem-nos de defensar la nostra sobirania, els nostres usatges, perquè passaran formes de govern conegudes i no conegudes, però el que no passarà és la terra, la llengua i la nostra gent. Jo no sé si aquell vídeo és del vostre agrat, però us demano un like en aquell vídeo. I ara, a la salut del qui és legítimament ara el rei de Mallorca, comte de Barcelona, rei de totes les Espanyes, sa majestat don Felip VI de Castella i V d'Aragó. Visca l'Espanya eterna, visca la nació de parla catalana.